Susi, aviam, ens portes quatre llibres, sí? Aviam, comencem. Per quin comencem, vale? A veure, he portat quatre llibres que són novetats d'escriptors terrassencs. Terrassencs. Vinga, anem pel primer. Quin vols agafar, aquest? Aquest mateix. Vinga, l'agafes dret? Sí. Aquest és un llibre que està il·lustrat per una noia que és de Terrassa i que és molt maco perquè parla de per què plorem. Aquesta noia es diu Anna Sender, és il·lustradora, va estudiar a l'escola Massana i també va estudiar a l'escola Bonmason. Dissenya també estampats de roba i també és escriptora. I llavors he vist una frase molt maca d'aquest llibre que diu per què plorem? I ella diu, plorem perquè si no ploréssim ens convertiríem en pedres. Plorem de ràbia, de pena, de tristesa i d'alegria. També es pot plorar. Oh, i tant, clar que sí. I per això m'ha agradat. Molt bé. La següent proposta, aviam. Sí. A veure, la següent proposta és també d'un autor que es diu Pep Brocal, que és d'aquí de Terrassa. Aquest home és màxim. Fa unes coses molt xules. Obre-li, l'aixeques millor? Sí, l'aixeco. Explica'ns aquest llibre, vinga. Aquest llibre és la segona història de la Lili Megamosca. Aquest autor abans havia fet un altre còmic que estava protagonitzat per un nino que es deia Olaf. Fa còmics infantils per més de 6 anys i si tu mires el catàleg de les biblioteques, tot el que ha escrit aquest home, tot el que ha dibuixat aquest home, perquè és il·lustrador i dibuixant, doncs trobem més de 90 referències. O sigui que... Déu-n'hi-do, sí, sí. Sí, ha treballat amb gent molt important i és una persona de Terrassa i penso que és un llibre que val la pena. Molt bé. És una novetat. Tot això està... Tot això són novetats? Són novetats. Autors i autores terrassenques. De Terrassa, sí. Vinga, ens anem a una altra. Ens anem a una altra que és de poesia. De poesia, molt bé. D'un autor que es diu David Yeste. David Yeste. Nosaltres a les biblioteques el David Yeste el coneixem perquè fa de dinamitzador dels nostres clubs de lectura per joves. A la Biblioteca Central. I aquest noi és músic i toca la guitarra, però es veu que canta fatal. Ah? I va dir, bueno, jo no puc cantar perquè canto molt malament, molt malament. Diu, però se'm dona molt bé, com si escrivís les lletres de les cançons en forma de poesia. I diu que escriu un poema cada dia. Cada dia com... I que en té moltíssims, de poemes. I aquí és un recull d'aquests poemes del David Yeste, eh? Sí, sí, el David Yeste. Molt bé. I és d'aquí de Terrassa. Molt bé. També. I ara ens presentes una biografia d'un alcalde terrassenc, justament, no? Sí, sí. Molt bé. Aquesta obra l'ha escrit en Josep Puy, que és de Terrassa. És doctor en Història Contemporània i professor de la Universitat Autònoma. Ha estat director pedagògic a secundària i professor d'Història i Filosofia al batxillerat. I ha fet estudis sobre restauració, obrerisme, caciquisme, a Terrassa i a Catalunya. I ara, en els darrers anys, està estudiant el republicanisme i la tragèdia de l'exili. I ens presenta el Samuel Morera. I ens presenta aquest llibre del Samuel Morera i Ribas, que és un home que va néixer a Monistrol el 1889, que va ser alcalde de Terrassa durant el període republicà i que era un home molt compromès amb els valors republicans, amb el catalanisme i amb la ciutat de Terrassa. Ell lluitava per valors com per exemple, volia abolir la monarquia, volia exigir el sufragi universal d'homes i dones, la separació de l'Església-Estat, volia una educació pública laica. República. Sí, sí, sí. Sí, sí. I aleshores... Això és el que volen molts, encara. És el que... Sí, sí, sí. Estaria bé. Molt bé. I llavors, quan va perdre la Guerra Civil, bueno, es va exiliar, primer va anar a França, després va anar a Mèxic, on va passar la resta de la seva vida, i aquest senyor, en Josep Puy, ha recollit molt magníficament tota la seva obra. Molt bé. Des de la biblioteca ens has presentat aquests quatre llibres per triar i remenar.